L'escola Massana és una escola d'art i com a escola d'art entenem la il·lustració com una activitat artística. Aquest és el nostre objectiu. La professió és una conseqüència d'aquesta activitat artística i forma part de les possibilitats i cap on anem. Clar, i per això també donem molta importància en el procés creatiu. Exactament. Més que en el resultat final, per nosaltres l'important és totes les coses que van passant durant el procés creatiu al llarg d'un treball concret que nosaltres proposem. Bueno, aquí el que volem és fer una trobada entre lo digital i lo manual, però sobretot el que volem aquí és enfocar-nos cap al pensament amb les mans. Les mans al final són la nostra eina de pensament, necessitem tocar, palpar les coses i que no ens oblidem de les coses físiques i materials. I que aquest pensament tingui un esperit crític. No s'hem d'oblidar que els il·lustradors són creadors que tenen una incidència social i cultural important. El que busquem és que l'alumne contacti amb un món propi, amb un angle des del que veure el món i explicar-lo. I és això el que portarà la feina. No tant que pensi què espera el mercat, com veig el món i el mercat, entenent el mercat com a professió, pugui interessar-s'hi. Correcte. Per això potenciem tant que cada alumne trobi un discurs propi, molt incipient encara, perquè estan a les beceroles, des d'on poder treballar. Exacte, i que aquesta veu sigui la que acabi portant-los a on alguns dels nostres alumnes estan, que són cobertes de diaris internacionals i nacionals, diaris, llibres amb editorials d'aquí i de fora, campanyes de publicitat, però no només, que poden fer vídeo, que poden fer tatu, que poden fer mural, que després han fet fotografia, que han fet, i que sempre han incorporat l'enfoc que han desenvolupat aquí. No em preocupis que si ens estareu pensant. Si quiere apuntar, sí, ahora. Si ho guardes, escolta, jo li vaig dir a Ramon que no haurà classe.